Bueno, bona tarda. Anem a començar. Això és la presentació de Guanyem Barcelona Ciutat Vella. Esperem que després hi hagi debat. Bàsicament, la idea avui és poder debatre, poder explicar breument què és Guanyem Barcelona, però sobretot tenir un debat ampli. Lo primer, dir que malauradament aquesta presentació la teníem programada des de fa temps. Ja he coincidit amb la Mani, amb la manifestació de prou complicitat amb Israel per protestar contra la massacre a Gaza i a Palestina, i això és una llàstima, i d'aquí tot el recolzament als companys que estan a la manifestació ara mateix. I jo explicaré breument, presentaré els que parlarem. El primer serà el Daniel Jiménez, que és un company advocat que ens ha anat acompanyant en totes les lluites que hem anat tenint al districte de Ciutat Vella. Després David Bravo, que és company de Guanyem i arquitecte, i jo sóc la Galapín, també sóc veïna de la Barceloneta i participo a Guanyem. I així, per no fer més presentacions, comencem per el Daniel y... Muy bien, buenas tardes a todos. Me alegra mucho que haya asistido tanta gente. Yo no soy político, no tengo la soltura de hablar en público y, en fin, yo comparezco un poco como un técnico que ha asistido a las asociaciones de vecinos de Ciutat Vella y que a raíz de asesorarles en asuntos puntuales, llevar el tema de, por ejemplo, el Hotel del Palau de la Música, cómo se realizó la operación, llevar la impugnación toda en vía administrativa y en vía jurisdiccional ante los tribunales, todo el tema patrimonial del Hotel del Palau de la Música, la afectación patrimonial de los edificios, también la impugnación del plan de usos, que recientemente hemos ya presentado la demanda, o las alegaciones contra la ordenanza de terrazas. Todas estas experiencias me han servido para llegar a determinadas conclusiones respecto a lo que yo ya intuía y lo había leído sobre lo que es el modelo de Barcelona, pero no tenía conocimiento hasta qué punto la administración pública está implicada de una manera activa, de una manera directa e inmediata en la construcción de ese modelo de ciudad. Un modelo de ciudad sobre el que también se ha escrito mucho y que yo resumiría en parte, quizás de una manera excesivamente reduccionista, como un modelo de ciudad oferente, una ciudad que se ofrece, que abre sus puertas, sus servicios, sus espacios públicos a la inversión privada. Estamos viviendo una época muy determinante en cuanto al dominio, a la hegemonía del modelo económico que tenemos, ¿no? El modelo, podemos llamarlo capitalismo. Yo lo calificaría que estamos viviendo una época de un capitalismo hiperbólico, exagerado, sobre todo justificado o legitimado por la crisis económica. Es decir, una nueva versión, como una huida hacia adelante del modelo económico, en el que se busca un desmantelamiento del Estado y una privatización y una liberalización del mercado de una manera exagerada. Eso se traduce de una manera inevitable en el marco legal y, en este caso, en el modelo de ciudad de Barcelona, también de una manera exagerada y de una manera crecientemente más acentuada si lo comparamos con con épocas anteriores. Eso tiene su reflejo en la normativa que va aprobando la administración, el ayuntamiento, que va liberalizando, va añadiendo ciertos aspectos muy concretos sobre algunos límites que la regulación anterior establecía, por ejemplo, en la ocupación del espacio público, los usos, la distribución territorial de los usos, etcétera.
Y eso realmente tiene unos efectos bastante notorios y graves, nocivos, que vivimos todos, y un poco que es el motivo por el que también nos reunimos aquí. Es decir, hemos experimentado los efectos de esa política en la ciudad, con una masificación turística, con los efectos de la ocupación del espacio público, una política también tendente, curiosamente por parte de la administración pública, a acentuar las desigualdades sociales. Y el ejemplo más patente lo tenemos aquí detrás mismo, con el plan especial del Port Vell, que no deja de ser un ejemplo claro sobre el territorio de la apología del lujo, de la apología de la desigualdad social, y que la administración pública no solo ha abierto las puertas, sino que incluso lo ha promovido. Yo creo que contra esto nos tenemos que movilizar. Yo sé que desde un punto de vista legal las herramientas, los instrumentos son cada vez más complejos y más difícil su empleo, porque en ese contexto que os he explicado, la transformación del marco legal también favorece esas políticas, y son precisamente los instrumentos que uno tiene que emplear para luchar contra eso. Entonces yo creo fundamental, más importante si cabe, que la defensa legal, que siempre hay algún tipo de resquicio con el cual luchar y defender los derechos y libertades. Yo creo que lo importante es acompañar esa acción con la movilización ciudadana. Y la movilización ciudadana, yo creo que Guanyem ofrece ese espacio adecuado para canalizar esa indignación, porque ese es un espacio abierto, un espacio que ahora, en ese proceso en el que se está constituyendo, quiere escuchar todas las voces, todas las experiencias desagradables en la vivencia de la ciudad, de los vecinos, y a partir de ahí ofrecer alguna propuesta, hacer algún tipo de propuesta de actuación, que yo creo que es fundamental. Hemos de... Sí, vale. Yo creo que también Guanyem es un espacio adecuado para replantear también una nueva ética, una ética de compromiso con lo colectivo, que yo creo que es lo que más en crisis está ahora. Hemos de reconstruir esa ética, una ética fuerte frente a una ética débil, individualista, una ética de compromiso, de solidaridad con lo público, un poco rescatar esa relación del ciudadano ateniense con la polis, con ese compromiso, porque sin la polis la ciudadanía no puede sobrevivir. Me parece muy interesante el movimiento Guanyem, un poco siguiendo el efecto, la estela del movimiento Podemos, 15M, etcétera, etcétera, porque, como decía un amigo mío, es un motín, no es una revolución, es un motín, porque yo creo que hemos llegado a un punto en que hemos de empezar a defender cuestiones de dignidad. No puede ser que con esa política de rescate bancario, que ya se ha hecho tan evidente, la estafa económica, el robo, y sobre todo una política clasista y de desigualdad social, nos empuje a organizarnos y a defendernos, en principio con la aspiración máxima como un motín. Pero yo creo que si el motín de Guanyem, el motín de Podemos, el motín del 15M, el motín de todas las asociaciones, de todas las luchas vecinales, se juntan en un espacio, ese motín, y esa podría ser una bonita esperanza, podría transformarse en una revolución. Gracias.
tots. A mi m'agradaria fer una reflexió sobre el que vol dir guanyar Barcelona, no? Guanyar Ciutat Vella i guanyar els barris de Barcelona. D'alguna manera, Barcelona és una ciutat meravellosa, és una ciutat que té una història apassionant, és una ciutat feta de barris, és una ciutat on s'hi viu molt bé, és una ciutat rebel, una ciutat llibertària, una ciutat que és creativa, que ha generat durant molts anys moviments renovadors, com per exemple la PA, no? És una ciutat que ja la tenim guanyada, tenim una gran ciutat, de fet és aquesta ciutat la que tanta gent vol venir a conèixer, no? Quan diem guanyar Barcelona, estem parlant de que aquesta Barcelona que ja tenim, que ja hem tingut, estem en perill de perdre-la, no? I precisament per això, quan diem guanyar Barcelona, no estem parlant només de guanyar unes eleccions, de guanyar uns càrrecs, de guanyar unes institucions, sinó d'utilitzar aquestes institucions com una eina, com un instrument que no és l'únic. També comptem amb aquests barris, amb aquesta societat civil organitzada per garantir que no perdem la ciutat, i utilitzem com a instrument aquestes institucions perquè estem en una època molt estranya en què aquestes institucions han perdut el sentit que tenen com a eina de democratització de la ciutat. Estem en una època molt estranya, com també ens deia el Daniel, que d'alguna forma potser em contradic amb el que estaves dient, en què suposadament, sota el pretext de que el mercat lliure, el lliure mercat, és la solució als nostres mals, estem retallant serveis públics, estem empetitint l'Estat, però al mateix temps estem en una època en què suposadament estem en un lliure mercat, en què tenim unes institucions que hiperactuen, que regulen moltíssim. Tenim unes institucions que intervenen moltíssim en el nostre espai urbà, que promouen operacions que tenen tota la pinta de ser privades, que estan encapçalant-les, unes institucions que regulen moltíssim la manera com ens podem moure pel carrer, unes institucions que multen a gent que està dormint al carrer o que està furgant en un container, i unes institucions que han sigut còmplices d'una manera d'entendre l'economia, l'habitatge, no? Que han participat molt, no? en la construcció de la situació en la que estem ara. Per això mateix penso que és important retornar a les institucions públiques, guanyar-les per retornar-los aquesta funció d'eina democratitzadora de la ciutat. Aquesta democratització, el sentit de la qual s'ha perdut una mica, a mi m'agrada entendre'l en 4 sentits, no? Hi ha un primer sentit que seria transmetre el màxim de riquesa i oportunitats cap als que vindran, cap a les generacions futures, no? El que podríem dir sostenibilitat, però que no és només ecològica, també és econòmica. No podem endeutar els nostres nets amb obres públiques que ni tan sols nosaltres farem servir, no? Hi ha un altre sentit de democratització que ve d'enrere i que consisteix, aquí al centre històric de la ciutat es fa molt patent, la trepitgem cada dia, consisteix en aprofitar al màxim la riquesa que hem heretat del passat i reciclar-la sense por, donar-li nous usos i sentits, a intentar evitar la taula rasa i treure el màxim del que ja han aconseguit els que han estat aquí abans, no? Seria una mica, tindria a veure amb la memòria. Un tercer sentit de democratització seria, mirant cap a baix, la redistribució, anar a rescatar els que tenen menys oportunitats a través de la redistribució econòmica, però també a través del transport públic, a través d'oferir-los llocs on puguin gaudir del lleure, a través de l'educació, empoderar-los, donar-los la possibilitat de que estiguen en igualtat de condicions amb els que tenen més, no? I un quart sentit de democratització tindria a veure amb el que estem fent avui aquí, que consisteix en convertir-nos en ciutadans crítics, en ciutadans participatius, en ciutadans que participem del bé comú, fer un esforç per educar-nos bé amb rigor
i poder participar en les decisions que ens afecten a tot. No esperar a que les decisions vinguin dels despatxos, com passa massa sovint en aquesta ciutat. Hi ha un despotisme il·lustrat que no accepta la participació i la intervenció dels veïns en qüestions que ens afecten a tots. L'administració pública que tenim ara no està constantment transgredint aquests sentits de democratització i és una qüestió d'urgència, és una qüestió de necessitat aconseguir-ho. Aquesta batalla que comença ara és una batalla en la que tenim moltíssim a guanyar, en la que podem estar il·lusionats, ens la podem prendre com una causa alegre i constructiva, però també és una batalla en la que tenim molt a perdre i en la que no podem perdre el temps. Així que us animo a tots a sumar-vos en aquest moviment i espero que guanyem Barcelona. Gràcies. Bueno, jo intentaré entrar una mica així en lo concret, explicar què és Guanyem. No repetiré, o no cal que repeteixi la diagnosi, però sí que crec que és important tornar a posar sobre la taula que estem vivint un moment en què quan diem que ens governa la màfia i que... Un moment, que tinc una mosquita aquí. Ja està. Quan diem que tenim una màfia a les institucions, que s'estan retallant tots els drets, a la ciutat de Barcelona tenim exemples molt concrets. Un és, efectivament, el Port Vell, que ara mateix està sent investigat perquè supuestament els diners del Port Vell venen de paradisos fiscals, d'empreses vinculades a el senyor Oleg Perov, que és un dels grans magnats russos del petroli. Això mentre el senyor Antoni Vives, que és el regidor d'Urbanisme de la ciutat de Barcelona, ha estat defensant i promovent aquest projecte a diferents espais internacionals de promoció de megaiots. És a dir, veiem clarament, no només en aquest exemple, sinó també en l'exemple de l'habitatge, com hi ha una connivència entre els poders econòmics i el poder polític. Hem après també que el poder no està només a les institucions, sinó que està fora i que ara mateix hi ha unes elits que ens estan governant i que sobretot legislen per defensar els seus privilegis, com comentava abans el Daniel. De fet, i això vol dir que legislen també a costa dels drets fonamentals i de l'interès públic. Avui, de fet, fa un any que es van desallotjar els 300 companys de les naus del Poblenou i que a dia d'avui encara no tenen un reallotjament i no s'han complert les promeses que l'Ajuntament de Barcelona havia dit de reallotjar-los. Igual també avui fa un any que es va aprovar el pla d'usos, un pla d'usos promogut pels lobbies hotelers que volen fer en els edificis que són patrimoni històric del districte hotels de luxe, i això ho veiem cada dia en aquest districte mentre ens estem organitzant per aturar desnonaments. Jo, com he dit abans, soc veïna de la Barceloneta, està ben una mitjana, després si un cas Pep em pot corregir, però de 5 desnonaments al mes. De fet, demà hi ha un altre, el que l'administració pública l'únic que l'ha oferit ens va dir: si voleu aturar-ho podeu anar a posar el cos i nosaltres potser ja busquem alguna solució fora de Barcelona, perquè aquí no pot pagar el lloguer. És a dir, directament els pobres no podem viure a la ciutat. I això passa mentre hi ha un cas de l'Hotel del Palau, ja s'impulsa l'habitatge privat a la Maquinista, mentre tenim tot un... I fa poc coneixem el frau que va suposar el Fòrum 2004, que a més els moviments socials de la ciutat ho estaven denunciant molt abans de que el fòrum es portés a terme. Llavors, com exemples d'aquests podríem tenir molts. També podríem recordar que des que està Xavier Trias a l'Ajuntament la desigualtat ha crescut un 20%. Estem en un dels ajuntaments que té més superàvit de tot l'Estat. Mai l'Ajuntament havia estat tan ric amb una població tan sumament empobrida, i això ho veiem en les dades que han sortit en els últims mesos de la diferència de sou, de salari mig entre els diferents barris. I en el cas concret de Ciutat Vella, cada dia veiem
això no només com els nostres veïns han de marxar de casa perquè els desnonen, sinó també perquè no poden pagar el lloguer, com se'ns privatitza l'espai públic, la nostra vida quotidiana, els nostres trajectes quotidians es veuen també modificats per aquesta regularització excessiva que el que pretén bàsicament és lucrar a uns pocs. I mentre això passa tenim també retallades a gran nivell, és a dir, no només és una qüestió de Barcelona, sinó tenim retallades en la sanitat, tenim retallades en l'educació, tenim també un govern central que té una ofensiva directament contra la gent amb la llei Mordaza, amb la llei de l'avortament i amb diferents legislacions que han anat aprovant o no aprovant, com no van aprovar la ILP de la PA. I llavors, partint d'aquesta diagnosi de que hi ha una ofensiva brutal, el que nosaltres constatem és que el que no podem és no fer res i que per això cal organitzar-se, que hem constatat que hi ha una democràcia segrestada, però que aquesta democràcia i aquestes institucions es pertanyen i la hem de recuperar. Per recuperar-la, la part positiva és que constatem també, i això jo crec que a molta de la gent que estem aquí no cal explicar-ho, que ja hi ha moltes pràctiques i molts espais de defensa dels drets on ja ens estem trobant per poder, que de fet avui en dia és la ciutadania la que està sobretot defensant i autotutelant drets i no pas les administracions públiques, que estan molt lluny d'estar a l'alçada de les circumstàncies, com s'ha vist avui també en el desnonament que hi ha hagut a la zona franca, que ha estat la PA Barcelona la que havia aturat 4 vegades el desnonament. Avui han anat sense avisar, han desnonat a la Irene, els seus 3 fills, que ja havien passat per un altre desnonament. L'alcalde Trias s'havia compromès a donar una solució, no li han donat cap solució i de fet els companys de PA Barcelona continuen a la seu del districte de Sants reclamant que a Irene i als seus 3 fills se'ls doni un reallotjament. Llavors, és des de les pràctiques quotidianes en la defensa dels drets que ja ens estem trobant, i nosaltres la reflexió que fèiem era que aquest trobar-nos des de gent diferent, des de gent molt plural, però amb una capacitat de prioritzar, de saber quins són els objectius que ja s'està donant, s'hauria de poder donar també en l'esfera electoral. Llavors, per això el que planteja Guanyem és proposa ser un espai de confluència, però en base a pràctiques i objectius concrets. Igual que al carrer hem sabut prioritzar quins són els elements d'acord, Guanyem proposa això, ser un espai de confluència en base a unes pràctiques i uns objectius concrets que ens permetin tenir un procés ampli i, diguem-ne, fer-los fora de les institucions i guanyar Barcelona. Aquest procés ampli, el que hem constatat, com deia també el Daniel, és que el poder no només està en les institucions i ha d'anar molt més enllà de l'Ajuntament, i només és possible si ens impliquem tots. Guanyem, o vam impulsar un grup de gent de 200 i pico persones molt plurals, però això, evidentment, si només estem aquestes 200 persones, no tirarà endavant. El que pensem és que és l'hora de tornar el protagonisme a la gent i que és a partir d'aquí on podem recuperar la democràcia. Llavors, el que vam fer és, això ara mateix Guanyem, és bàsicament una pregunta. Vam muntar un dispositiu molt de mínims per treure un manifest i un document de principis i compromisos que té com dues parts. Una part més programàtica, si volem dir, i una altra de contracte ètic i democràtic, és a dir, quin tipus de contracte o quin tipus d'acord han de tenir els representants amb la ciutadania. Les propostes que fa Guanyem no són en base, o sigui, no ens les inventem nosaltres, sinó que de fet són propostes que fa molt de temps que diferents moviments les venen proposant des de fa temps i les defensen i les practiquen. I què tenen a veure això amb una part més programàtica que comentava, que és la garantia de l'existència digna de les persones. És a dir, el David ho comentava, l'Ajuntament té molta més capacitat de fer per garantir drets fonamentals del que està fent ara mateix, i sabem que és una qüestió de voluntat política. Estem parlant d'educació, estem parlant de sanitat, però estem parlant també de subministraments bàsics,
cada cop hi ha més gent a la que se li talla l'aigua, la llum o el gas per no poder pagar-lo. Estem parlant també d'habitatge. A Barcelona hi ha molts habitatges buits, hi ha 4.000 desnonaments cada any i hi ha molts habitatges buits que estan en mans d'entitats financeres i de grans empreses. Llavors cal recuperar aquests habitatges per donar-los un ús social. O a Ciutat Vella podem parlar també del problema de l'habitatge en relació amb els apartaments turístics que converteixen un dret fonamental en un negoci sense cap tipus de regulació, perquè cada cop veiem més com en realitat el nombre d'habitatges turístics il·legals és molt més superior al nombre d'habitatges turístics legals o regularitzats. Llavors té aquesta part, té una altra part de foment de l'economia social i ambiental, és a dir, Barcelona té superàvit, però cada cop veiem més com els beneficis que es fan. Jo crec que, aquí també tenim l'exemple de l'Hotel Vela, que se'ns va vendre que generaria llocs de feina, que generaria molta riquesa, que això beneficiaria al barri, després de llocs de feina pocs, amb males condicions, i en realitat els beneficis van bàsicament a uns pocs. A la Ciutat Vella és molt clara la pressió del lobby turístic que genera uns llocs de feina molt precaris, no hi ha una redistribució. Llavors això, una economia social amb criteris ambientals que prioritzi la contractació d'empreses que respecten els paràmetres socials. I una altra part, perquè és molt important, no es tracta d'anar a les institucions i que alguna gent, o sigui, que les institucions continuen igual, perquè ja hem vist que aquest model d'institució, que potser en algun altre moment històric va servir, ara està completament deformat i no serveix per garantir l'interès públic. Llavors també mesures que permetin transformar les institucions, com és fer una auditoria dels ens i càrrecs de l'administració pública o començar per proposar que els regidors de districte siguin triats directament pels barris, com una manera de començar a descentralitzar el poder en els diferents barris i districtes i que no estigui tot tan centralitzat, de manera també que es pot fer un control molt més exhaustiu del que passa als nostres districtes. Però té sobretot una part que pensem que és molt important, que és la de contracte ètic democràtic amb la ciutadania per part dels nous representants i que, com deia abans, en realitat no ens ho inventem nosaltres i és fruit del moment social en què vivim i de tot el que hem patit, que té a veure amb que els representants polítics han de tenir una limitació de sou, una limitació de mandat, no? Cada cop els sous dels polítics pugen més, mentre els sous de la gent baixen més. Els mandats tots hem vist passar polítics que portaven 20-30 anys i que això d'alguna manera t'allunya totalment de la ciutadania. Jo crec que tots els que ens hem reunit en algun moment amb algun polític ho hem vist, que surts de la reunió pensant en quin món viu i te n'adones de que per a molts polítics que porten molt de temps no arribar a final de mes és un concepte, no és una realitat, no és la realitat que molts de nosaltres vivim cada dia. Llavors passa per això, però passa també per poder revocar els càrrecs. Quan el senyor Antoni Vives presentava al Monaco Yacht Show la Marina del Port Vell dient que Martin Bellamy, que és un dels empresaris de l'empresa que promou el Port Vell, era un dels seus millors amics i li deia que Barcelona és la ciutat de la riquesa i la riquesa de la ciutat i que per això s'havia de promoure, això no és defensar l'interès públic. Llavors, no només això, tenim casos molt més greus de gent que està robant directament. Llavors els càrrecs han de poder ser revocables, però també, com que sabem que el poder està molt més enllà de les institucions, els càrrecs públics han de poder publicar la seva agenda per saber si s'estan reunint amb el lobby, quin tipus de pressió estan rebent. Llavors, això és una mica la proposta de Guanyem Barcelona, de crear un espai de confluència en base a aquests mínims, i per tenir aquest espai de confluència per saber si això calia fer-ho i si això calia fer-ho i si hi havia molta gent disposada a tirar endavant un projecte com aquest, ens hem plantejat diverses coses. Una és el que anomenem fase de validació, que és Guanyem es va presentar el 26 de juny, llavors fins al 15 de setembre ens van proposar en base a aquests principis, per saber si això que estem proposant respon a un sentit majoritari o no, recollir 30.000 signatures, 15.000 de les quals han de ser de Barcelona. És a dir, si això només ho veiem
una poca gent, això no té sentit perquè ha de ser un procés més ampli. Llavors, primer, aquesta fase de validació i de recollida de signatures, que de fet allà al fons hi ha una taula on està la Núria i altres companys recollint signatures per si algú es vol apuntar. L'altra part, com que part de les coses a nivell programàtic que estàvem proposant no ens ho inventem nosaltres, sinó que ho ha defensat el moviment veïnal, moviments per la sanitat, són reunions amb aquests grups que han anat defensant els eixos, o sigui, que han anat proposant aquestes propostes des de fa molt de temps. I l'última part, que és la més important, són aquestes xerrades als barris, és a dir, anar als barris, però sobretot venir a preguntar, és a dir, per una banda com es veu, però sobretot què vol dir en aquest cas guanyar Ciutat Vella, què hauríem de fer per guanyar Ciutat Vella per a la gent, què hauríem de fer per recuperar la democràcia a Ciutat Vella, què vol dir guanyar Ciutat Vella, i la segona, com ens hauríem d'organitzar Ciutat Vella efectivament per guanyar-la. De fet, a més, Ciutat Vella estem parlant d'un dels districtes que és el cor de Barcelona, no? I que on s'ajunten un munt de... on es veuen totes les dinàmiques, tant les de privatització de l'espai públic, però sobretot insisteixo en la part aquesta de quins poders estan operant a la ciutat. No només parlem dels poders dels lobbies turístics, parlem també de l'autoritat portuària de Barcelona i els seus 7.000 creuers que impulsen projectes no només com la del Port Vell, sinó també com el del Pla Paravell. Llavors la pregunta és com ens organitzem a Ciutat Vella i què vol dir guanyar Ciutat Vella. Llavors amb això la idea seria ara començar el debat per veure això, què en penseu vosaltres i què creieu, com comencem a caminar junts a partir d'ara per guanyar el nostre districte. Tenim un micro amb un cable més llarg, que si algú el vol fer... No se animan. Porque no se entendió nada. Bona tarda. Fa molt de temps que ens coneixem, parlant molt de la Barceloneta, i llavors hem tingut un contingut veïnal, un contingut industrial, un contingut industrial, i que en un moment determinat, en vez de potenciar i donar-li riquesa al barri, els mitjans de comunicació es van dedicar a ressaltar l'orolent del barri per destruir-lo. Ara últimament no se'n parla de la Barceloneta i és que em dóna la sensació de que li estan buidant el contingut del barri, per llavors fer el que s'ha fet al Raval, les Rambles, i donar-los el contingut que es volen, que és el contingut turístic. I llavors la prova la tenim aquí, la prova la tenim en els apartaments turístics, i llavors jo, en vez de parlar de la privatització dels espais públics, dic que els espais públics nos han robat els veïns. Nosaltres vivim en quarts de casa on els crios tenen que sortir a jugar al carrer, només en tenim 3 de places i nos les han robat. I realment dona la sensació que els veïns estem una miqueta apagats, possiblement perquè molts viuen dels interessos dels que n'hi ha dintre del barri i que ja va ser moment de que ens aixequem i diguem fins aquí hem arribat. Res més. I què és el que penseu fer per solucionar aquestes qüestions que plantegeu? Jo volia dir que aquest projecte és molt entusiasmant, no? Perquè estem veient com vivim i cap on ens porta, i sobretot els que dirigeixen la ciutat. Llavors, crec que és molt important la unió dels grups que treballen a Barcelona. Sense una unió de tots els que treballem en favor de... no podrem vèncer aquest obstacle que és la majoria d'aquestes dues potències que fan el CiU i... Per tant, no sé, hauríem de mirar com a grups, per exemple el CUP o qualsevol d'aquests grups,
saber perdre una mica de la pròpia identitat per anar, perquè la identitat no es perd. Quan treballem amb alguna de política, em sembla que és per al bé de la ciutat. I si ara mirem el que anem a darrere d'això és agafar les riendes de Barcelona. Poder fer una Barcelona diferent, perquè ens han plantejat, ja ho estem veient, no? Però ens heu plantejat el que estan proposant a cada moment a la ciutat. Per tant, és important la unió, i la unió és inevitable si no perdem, si no volem perdre res, per una mica de cosa, de voler presentar-se com amb unes sigles, llavors no arribarem a aquest punt. Em sembla molt important. I una part molt important és també la de posar valors a tot el que anem fent. Em sembla que hem escollit molt bé amb una persona que és molt transparent, que està lluitant i es podem veure que no ens portarà per mal camí, encara que no és ella sola. Però com a líders volem gent neta, gent transparent, gent que sapiguem que no ens portarà a el que vivim ara, no? Que són robos, mano armada per tot arreu. Llavors, potser primer també tenim de mirar que la societat hem de canviar tots, i no solament els que estiguin a dalt. La societat la fem entre tots, i tots tenim dins de nostra aquesta ambició, aquesta cosa que és el que a dalt, quan arriben, se'n volen aprofitar, la mica també al seu voltant. Llavors, tots hem de canviar, tots hem de mirar de que dintre del nostre entorn puguem fer una ciutat més amable, més amb valors, i que l'únic valor no sigui com ara, que és el diner. Gràcies. Hola. Yo creo que el 99% de los que estamos aquí y un alto porcentaje de los que no están aquí estamos de acuerdo en que el problema fundamental es que hay una especie de trenza entre los poderes financieros y los poderes políticos, de forma que los poderes financieros financian a los poderes políticos para que hagan el papeleo legal, la apariencia democrática de un verdadero expolio. Podemos matizar, podemos poner ejemplos, el Corbel, el otro, el de más allá. Yo quizá no he entendido bien, pero lo que yo he entendido es que un montón de gente trabajadora, luchadora, voluntaria, que está trabajando en los barrios, impulsa un movimiento vecinal con la idea de sumar el máximo de voluntades posibles con el fin de crear una gran fuerza surgida desde abajo para presionar a los poderes públicos, para presionar al alcalde, presionar a la regidora, defender los derechos de los más débiles, etc. Un ejemplo es la PA. Una labor admirable, un trabajo increíble. Han parado un mogollón de desahucios, pero sigue habiendo miles de desahucios. Así que mi planteamiento es el siguiente. Yo no quiero apoyarte a ti en la presión contra el alcalde. Yo no quiero presionar al regidor del distrito. Yo quiero apoyar al regidor del distrito y quiero apoyar al alcalde, pero que ese alcalde y ese regidor del distrito haya surgido desde aquí, que seas tú. Quiero apoyarte a ti como alcaldesa, o quiero apoyarte a ti como regidora, o quiero apoyar a alguien que sea así y apoyarle. No apoyarle contra el poder, porque en eso llevamos 1000 años sufriendo lo mismo. Yo desde que tengo conciencia vivo en el mismo tema. Tenemos que ser más, tenemos que presionar, tenemos que tal. No, lo que hay que hacer es echarles del poder. Echarles del poder. Que el poder sea de la gente. Yo quiero apoyarte a ti, y quiero apoyar a Ada, y quiero que Ada no sea la de la paz, que sea la ministra de Vivienda, que acabe ella con los desahucios. No quiero ir
1000 concentraciones y convocatorias. No sé si lo he entendido. Igual lo he entendido mal. Pero si el asunto es vamos a poner el hombro, vamos a ser más, vamos a ser cientos, primer paso, segundo paso, tercer paso, para presionar a los mismos, no es que me canse, es que hace muchos años que estoy cansado. Preferiría otra cosa, que voy para viejo. Bueno, se trata de ganar. Ens hem oblidat de comentar-vos que després del debat, al final, vindrà la de Colau ja hi és, per cloure l'acte, d'acord? Hola, se suposa que he vingut a preguntar a Ciutat Vella i la majoria de gent que som aquí suposo que som de Ciutat Vella i el problema és que les de Ciutat Vella ens preguntem també moltes coses i no tenim respostes. Així que deixeu-me dir dues coses només. Una és, jo no recolzaré cap proposta, sigui la de Guanyem o sigui la de qualsevol altra, tot i que totalment d'acord. És el moment de prendre les institucions. Si és la defensa d'una persona o un nom, amb tot el carinyo per l'Ada i per tota la gent que formeu part de Guanyem, jo no estic aquí a recolzar una persona. Jo recolzaré totes aquelles posicions de l'Ajuntament, que espero que siguin les que volem el 99% de la població, i les recolzaré fins al final. I caldrà mobilitzar-se per defensar-les si cal, perquè hi haurà molts lobbies que estaran en contra. Per tant, la mobilització l'hem de fer a favor i en contra. I un cop siguem a les institucions, continuarem necessitant tota aquesta gent mobilitzant-se tant per defensar com per criticar o anar en contra quan les coses es facin malament, perquè no es tracta de tornar a recuperar les institucions per tornar a caure en el mateix. I això depèn de nosaltres. Hem de recolzar una posició de trencament, de canvi, però si d'aquí 2 dies, 10 mesos o 2 anys tornem a fer un pas enrere i deixar que els polítics ho facin tot, tornarem a estar en la mateixa posició. La culpa és nostra. Per tant, canviem nosaltres l'actitud. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar, fa temps que estàvem parlant sobre la ciutat amable i volia preguntar uns temes específics del pla d'usos de Ciutat Vella, com es pot regular, perquè si vosaltres dieu que ara l'Ajuntament és un ajuntament molt regulador i que està molt a sobre i després hi ha moltes coses que realment s'han de regular, com el que parlàvem dels apartaments turístics, el soroll que generen, per exemple, pels molts veïns i molta problemàtica d'aquesta, i després també el petit comerç, com es defensa, o sigui, comerç emblemàtic o aquestes grans, fa temps, jo fa 15 anys que estic visquent aquí a la Ribera i que cada vegada més estan desapareixent els comerços de proximitat i cada vegada hem d'anar més lluny i sortir del barri. Era això, bàsicament. Molt, si no vol intervenir, jo també animaria els companys de Guanyem que estan aquí que responguin ells també, però diverses coses, jo crec que segurament no ho he explicat bé. O sigui, aquesta fase de validació que comentava abans, si es compleix, la idea és poder construir una candidatura àmplia de confluència on estiguem tots en base a objectius i pràctiques concretes, efectivament per guanyar en l'Ajuntament de Barcelona, però també per guanyar la ciutat. I per guanyar la ciutat cal el que comentava l'Alreme, no és qüestió de que uns farem i altres, sinó cal la implicació de tothom, cal una ciutadania mobilitzada, que cada cop s'està donant més aquesta mobilització ciutadana, cal també tenir mecanismes per transformar les institucions, per poder controlar aquells que governin, o sigui, no va de que alguns per ser els bons ho faran bé, sinó cal reinventar-nos la democràcia, cal recuperar aquestes institucions i pensem que ara mateix, tal com estan les coses, no ens podem permetre no anar a guanyar perquè si no ens acabaran exterminant, per exagerar una mica. I va d'això, no va d'anar a tenir una presència testimonial a l'Ajuntament, sinó de guanyar la ciutat.
I respecte a les preguntes del petit comerç, del pla d'usos i així, el que estàvem explicant és un poc complex, jo entenc, però aquesta fase de validació, un cop s'acabi el 15 de setembre, si es veu que això es vol que tiri endavant i s'ha implicat molta gent, llavors es començaria un procés d'elaboració conjunta i participada d'un programa i de veure com s'hauria de configurar aquesta candidatura. No tenim respostes, o sigui, jo puc tenir la meva opinió com s'hauria de regular el petit comerç i com s'hauria de protegir o com s'hauria de canviar el pla d'usos i com s'hauria de canviar també la forma d'elaborar aquestes i de construir aquestes eines que es regulen. Però ara mateix com a Guanyem aquestes respostes no les tenim perquè de moment Guanyem Barcelona és només una proposta que estem veient si funciona i si tots en volem formar part. Y no sé si voleu comentar alguna cosa más. Sí, yo respecto al plan de usos. A ver, el plan de usos de 2010, dentro de lo criticable, era un buen plan de usos de Itziar González. Era un plan de usos cuyo principal objetivo era precisamente poner límites al crecimiento desmedido de establecimientos de concurrencia pública, sobre todo aquellos destinados a usos, a comercios cuyo cliente es el turista. El nuevo plan de usos sigue regulando esos establecimientos, pero establece mecanismos excepcionales. Igual que la ordenanza de terrazas dice ordenar los usos, dice compatibilizar, establecer un equilibrio entre esos usos y el vecindario, y en cambio seguidamente establece una serie de excepciones un tanto complejas. Por ejemplo, las áreas de tratamiento específico, que es como una especie de subplan especial dentro del plan, en un área en el que hay por la calificación de ese área, unas restricciones en cuanto al nuevo establecimiento de concurrencia pública. Y a base de esa ampliación por el nuevo plan de usos, se deja, digamos, un poco la mano libre que es el establecimiento de nuevos establecimientos de concurrencia pública, lo rija un poco el mercado. Y el mercado que está dominando ahora en Ciutat Vella es el mercado turístico. Por eso prácticamente, y sería interesante hacer un censo serio sobre la naturaleza de esos establecimientos. Yo creo que la inmensa mayoría son solo destinados a las tres necesidades básicas: comer, vestir y dormir. El comercio de proximidad ha desaparecido en gran parte. Ahora, para encontrar una ferretería, una carpintería, una librería, es cada vez más difícil, por no decir imposible. Y eso es, sí, en parte culpa del plan de usos, pero también por el modelo económico y el modelo de ciudad que se acaba de imponer, el modelo hegemónico. Sí, a mi m'agradaria recalcar la idea de que avui Guanyem no ha vingut aquí a respondre preguntes, sinó tot el contrari, ha vingut a preguntar-vos com us posicioneu, què opineu vosaltres, què creieu que s'hauria de fer als barris de Ciutat Vella. I entre altres coses no ha vingut a respondre perquè a dintre de Guanyem hi ha moltes sensibilitats diferents i encara el debat està obert. Hem vingut aquí a debatre, no? I havent aclarit això, des del meu punt de vista m'agradaria també participar del debat sobre el tema del pla d'usos i del turisme. D'una banda, recalcant el que s'ha dit abans, jo crec que davant de qualsevol problema a la ciutat és un espai on hi convivim molta gent i tota convivència genera problemes, no? Uns volen poder sortir, els altres no volen soroll, uns volen que es reculli la brossa, els altres tenen pressa, constantment hi ha problemes de convivència. Però davant dels problemes l'administració sempre pot fer tres coses. Una és no fer res, una altra és intervenir per solucionar el problema i una altra és provocar el propi problema, no? I una mica aquest és el que està passant amb alguns dels problemes que estem vivint a Ciutat Vella. Estem veient com l'Ajuntament anuncia a la ciutat
com una marca utilitzant, per exemple, la fotografia de l'Hotel Vela en primer pla. Li està fent publicitat gratuïta a un hotel de luxe amb els nostres impostos, no? Estem veient com el pla d'usos, en lloc de defensar aquest petit comerç de proximitat, que no és una cosa nostàlgica, antiquada, és el més pertinent avui en dia. És un comerç en el que s'hi va a peu, es consumeixen menys recursos, és un comerç que genera llocs de treball de qualitat. En comptes de fer això, està promovent la construcció, ha estat promovent, diferents ajuntaments han estat promovent la construcció de grans centres comercials que concentren la riquesa en poques mans i que precaritzen els llocs de treball, no? Per tant, hem de buscar entre tots respostes per evitar que passin aquestes coses. I respecte al turisme, a mi personalment m'agrada molt una reflexió que he sentit últimament, que partia de la idea de que el dret a la ciutat és un dret de qualsevol ser humà i que un veí té el mateix dret a la ciutat que un turista. La discussió sobre el turisme no s'ha d'adreçar contra el turista. Els problemes del turisme és que es concentra en molt poques mans una riquesa que està venint per comprar un bé que és col·lectiu, que és de tots, que l'hem construït entre tots. I les persones que estan acaparant aquesta riquesa són persones que tenen noms i cognoms catalans, que són d'aquí, que estan apropiant-se d'un territori i d'un bé que és de tots. Per tant, no es tracta tant d'anar pel turista, que és com el símptoma, sinó d'anar a buscar aquestes concentracions de riquesa i a repartir aquesta riquesa. El turisme és una indústria, no es pot estar en contra de les fàbriques poden contaminar amb fum, poden contaminar els rius, però si s'ordenen bé, si es regulen bé, poden generar llocs de treball i riquesa. Jo crec personalment que el turisme el que cal és ser regulat de manera sostenible i que no depredi els territoris, sinó que els hi aporti cultura, riquesa, intercanvi, etc. Bé, hola, com participant d'aquest inici de Guanyem y parlant de la ciudad, tampoco, insisto, no hi ha discussions, hi ha canvi d'opinions, però sí que hi ha una cosa que jo crec que està molt clara, que és que tenim un lloc que és fer ciutat per gaudir del dret de ciutadania de totes les persones i que per això hem de canviar les regles. I en això sí que estem molt d'acord, suposo que totes les persones estan d'acord. Transparència, informació, apertura, això com se parlava de la gent del polític, que hauríem de saber amb qui es reuneix. També hauríem de saber aquesta obra, per dir-ho algo, quan costa, quan ha començat, qui ho paga, amb quina llicència, en quin procés s'ha fet això i quin és el plan de ciutat on ens porta, i tot això poder intervenir de moltíssimes maneres. No, com deia el company abans, potser algú no vol continuar intervenint, lluitant o intervenir activament en assemblees, però que ha de tenir una gent que sàpiga que està escoltant i que és transparent. I si tu vols arribar i vols saber de què és el que està fent amb els teus diners, amb la teva ciutat, pots accedir a aquesta informació i pots participar i pots dir la teva. No? Crec que aquesta és una màxima que, com ha dit la Gala, no? Que té a veure també amb aquest control sobre els poders públics, que no és més que un servidor públic, no? Com ho diuen en altres llocs. I per tant, si parlem hem de tornar a posar la planificació urbana al servei de totes nosaltres i no a l'inrevés, no? Realment, diguem que l'urbanisme no és una mica maniqueista, que diré, però es belluga entre un extrem de la pura especulació i en un extrem que l'urbanisme és la garantia, la planificació és la garantia per a una redistribució de recursos i per garantir que tothom, totes les persones tenim dret a la ciutat. No? Per tant, crec que aquest seria un repte. I com es fa? I quins són els problemes més específics que hauria de resoldre més ràpidament? No ho sabem, no tenim resposta, però crec que partir d'aquesta base d'un urbanisme per totes les persones, per una ciutat per a totes i transparent, crec que és ja un gran canvi respecte al que estem vivint ara, que és tot el contrari, opacitat, mentides, falsetat, bueno, no sé, com ara ens diran que fan un exemple només, no només per el port, exemples més propers, menys enrevessats que el del port,
ens diran que fan 1.000 habitatges sortiran a concurs. Són 1.000 habitatges que ja han estat concursats els projectes, que ja tenen llicències, que hi ha el solar, però no els han construït perquè no s'ha donat la gana aquests 4 anys. I ara faran un concurs i les portades dels periòdics diran aquest govern ha fet un concurs per 1.000 habitatges. Concursos d'arquitectura que ja estaven fets, molts amb llicència, que s'han parat amb l'excusa que la tècnica ha canviat, que bla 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 bla, mentida, solament és perquè si fan concursos sortirà altra vegada a les notícies. Per tant, ens estan mentint tot el dia, fins i tot en coses tan greus com és el dret a l'habitatge, que és un dels drets més malmesos en aquesta ciutat. Jo animaria també a intervenir, sobretot plantejant dubtes. Jo sé que alguna gent que està per allà al fons en cadira de rodes té dubtes, hi havia coses que no s'havien entès i sobretot intentant pensar plegats com s'ha de transformar aquesta ciutat i com l'hem de recuperar. Bueno, l'he interpel·lat directament, però si no vol intervenir no cal. Qué mala. Hombre, una cosa es segura. Los ciudadanos y los vecinos de los barrios nos tenemos que unir conjuntamente para pedir sus reivindicaciones y sus protestas a la administración. Porque si no, no nos vale para nada. Pero vosotros los jóvenes, que sabes que es mi gran dilema, sois los buenos interlocutores, los que venís a los barrios, nos hacéis de interlocutores para el ayuntamiento porque no sabemos hablar en estos ayuntamientos tan sumamente difíciles para nosotros. Vosotros que tenéis esa facilidad de palabra, que contrastáis todas las informaciones que nosotros no tenemos nada más que lo que nos viene por la televisión o por los periódicos y a veces es mentira. Que contrastáis en internet, que contrastáis entre todo eso, que nosotros contamos, los de los barrios, con vosotros, con que entre todos hagamos eso, una gran masa y vayamos a los ayuntamientos a protestar. ¿Vosotros creéis que es conveniente que dejéis a los ciudadanos de la mano de Dios, bueno, si es que existe Dios, y os subáis al carro? ¿Cómo lo vais a hacer? ¿Contando con nosotros? ¿Olvidados de que estamos aquí? Entonces, los vecinos, ¿qué hacemos con la presión? Otra cosita, porque ya que estoy, ya aprovecharé. Luego, si sois un grupo que salís respaldados o buscando el respaldo de los vecinos de los barrios, ¿por qué tenéis que buscar otras creencias políticas? ¿Por qué no vais solos? ¿Por qué nosotros los vecinos vamos y estamos creyendo en vuestro criterio? ¿Por qué buscáis más aliados? Más aliados, sobre todo, que nos han demostrado que cuando están en el poder no nos escuchan a los vecinos. Gracias, Raín. Hola. Bueno, estoy totalmente de acuerdo con lo que plantea la Lourdes, ¿vale? Y es cierto, que nos tenemos que unir, que es imprescindible, o si no imprescindible, al menos lo que está claro es que sentirnos y vernos todas unidas es la base y el motor para hacer cualquier transformación, ¿no? Entonces, estar aquí o que esté Guanyem con nosotras en los barrios, pues forma parte de esta transformación. Ahora, nosotros debatíamos, ¿no?, estos días aquí en la Barceloneta sobre la necesidad de tener una candidatura municipalista, que vayamos a elegirlos con un voto, vayamos a votar a elegirlos, ¿no? ¿Por qué discutíamos sobre esto? Porque nos centrábamos en que si las luchas se están haciendo desde los barrios, llevamos años generando transformaciones en la sociedad, ya desde la PA, desde las asociaciones de vecinos, desde el movimiento social, o sea, desde abajo. Nosotras ha sido imprescindible para las que no sabíamos cómo hacerlo tener la guía
de personas con muchísima energía, con agilidad de pensamiento, de decisiones, de iniciativa, y como has sido tú, Gala, como ha sido Ada y como han sido otros tantos, ¿no? O sea, nosotros hemos necesitado, como otras lideresas que hemos tenido también en las asociaciones, o sea, necesitamos y hemos necesitado aprender de todas estas personas que han sabido tirar del carro y nos han sabido trasladar a nosotras una forma de luchar que es desde abajo. Claro, cuando nos hemos visto un poco, digamos, solas, o al menos que han tenido que salir estos líderes o estas acompañantes de lucha de nuestras filas, nos hemos visto más debilitadas. O sea, como entidad, nos vemos como que ahora toca hacerlo a nosotras, no hemos aprendido lo suficiente, lo haríamos más deprisa si estuviesen en nuestras filas, luchando desde abajo, desde los movimientos sociales, nuestras cabezas, digamos, que nos encabezaban nuestras luchas, y cuando no las tenemos ahora nos sentimos débiles. O sea, nos planteábamos si no hubiese sido mejor hacer esta transformación social teniendo a todas, digamos, a la gente que está ahora participando en Guanyem, ¿no? Que se está uniendo a Guanyem, que ya no sabemos que no desaparecen ni se marcharán, pero ya es verdad que ya no están ya no están en las asambleas de los barrios, ya no están cada jueves reuniéndonos, ya no están guiándonos sobre las dudas que tenemos en las asociaciones de vecinos sobre cómo hacer para luchar o para enfrentar una lucha concreta. Bueno, preferiríamos que estuvieran tal vez más en nuestra línea, en nuestras primeras filas, que no, pues eso, fuera de nuestras filas, ya sea en Guanyem o en otros partidos, ¿no? A veure, jo penso que a la ciutat és una oportunitat única de guanyar, però realment hem de seguir un procés molt coherent, i realment per les últimes intervencions que hi ha hagut a la Barceloneta sembla ser que els lideratges no són bons, per tant, al tanto. Dic que tenim possibilitat de guanyar perquè la gent, si trepitges carrer, si fas complicitat amb la gent que només veu la tele, te n'adones que està crispada. Ahir a Ciutat Vella vam tenir, al cas Cantit vam tenir una assemblea que realment te n'adones que la gent vol més que no pas reivindicar o protestar per un cas concret, sinó que surten quantitat de coses de la pressió que està vivint per tots costats. Per tant, jo penso que si no guanyem farem llenya, si no fem pinya ens faran llenya. I ho dic molt seriosament, cal buscar complicitats. I al dir buscar complicitats penso que a part dels moviments socials, els moviments de lluita, hi ha altres col·lectius, inclús, sé que no agrada la paraula partit polític, però penso que hi ha dintre dels partits polítics segons quins, no diré la dreta, que penso que s'han de buscar complicitats, intentar entre tots guanyar aquesta ciutat, perquè realment la percepció que té la gent és que vol un canvi ja, i si no el sabem aprofitar ja podem plegar tots. Respecte a l'última intervenció, també en quant als lideratges, la veritat és que és un problema que hem viscut sempre i penso que cal exercir-lo. Jo hi crec en els líders, el que passa que cal veure com exerceixen aquest lideratge. I sobretot jo penso que la gent aprèn lluitant, no aprèn anant a la universitat, no aprèn anant... Jo he après a intervenir en les assemblees de treballadors, no a la universitat. Per tant, al tanto amb la qüestió dels lideratges, perquè després jo entenc, jo també hi he fet, he anat a un barri i quan ha convingut me n'he anat a un altre perquè allà ja semblava que havien fet la revolució. Jo penso que hem de fer carrer,
hem de tenir més contacte amb els veïns, hem de recuperar el tu i el tu, hem de recuperar la plaça, hem de recuperar el carrer, hem de trobar-nos, hem de discutir i a la millor barallar-nos. Però al tanto, que si no busquem aliances i no fem pinya, farem llenya. Bona tarda. Jo el que vull dir és que ens han enganyat. Ens han enganyat i ens enganyen cada dia. Ens han fet creure que ells saben el que volem i no ho saben. Ens volen fer creure i ens fan creure cada dia que el motor són els poders econòmics i ells, com a polítics, els que decideixen el que volem. Des del poder nacional, des del poder autonòmic, des del poder municipal, ens estan imposant un model de parc temàtic. Aviat ens posaran una cresta d'índio perquè fem les gràcies als turistes. I a més amb poc sou. Hem de canviar el paradigma, els hem de fer entendre que aquest no és el camí. No volem això, volem una altra cosa. I aquest és el nostre futur. Gràcies. Hay que responder, Jo per al·lusions personals faré un petit... No, per les intervencions jo crec que de la Lourdes i la Patricia, que són les dues companyes de la Barceloneta que han intervingut, jo diria diverses coses. Una, que apunta a un problema que jo crec que veiem tots i que a més hem d'aprendre de la història, que té a veure amb la descapitalització dels moviments socials i veïnals que es va donar, per exemple, a principis dels ajuntaments democràtics, no? Quan d'alguna manera es van recuperar unes institucions que ens havíem robat, però això també va voler dir que molta gent que estava implicada en els barris va entrar en els diferents ajuntaments, i crec que precisament una de les virtuts, si ens plantegem fer política d'una altra manera, ha de ser aprendre dels errors que s'han comès en el passat per canviar-los. I la proposta té a veure precisament amb com transformem la institució per a que no hi hagi aquesta distància entre moviments socials i institucions, sinó que siga un moviment ampli i plural on està l'Ajuntament, sigui una pota més que et permeti recuperar la democràcia. I llavors, sobre el que comentava la Lourdes de per què s'ha d'anar amb d'altra gent, i entenc que parles de forces polítiques en concret, la idea és, ara mateix, el que comentava al principi, que estem en un moment que és molt dur, on l'ofensiva del poder és efectivament molt bèstia, i per això cal també començar a fer una proposta que ens exigeixi, que els temps ens exigeixin que siguem generosos, i que en la mesura que no podrem guanyar a Barcelona si volem anar sols, sinó que en aquesta constatació que comentava abans, de que ens hem trobat en molts altres espais diferents, ara mateix hem de poder traduir això a l'esfera electoral, però també amb propostes, canviant les pràctiques d'aquells que estaven abans, o sigui, canviant les pràctiques d'aquells que estiguin d'acord en limitar els sous, en limitar els mandats, en tenir càrrecs revocables, i que això té a veure amb una generositat que ens exigeix el temps, que no és pas tant veure què és el que s'ha fet, sinó veure en què ens podem d'acord per poder mirar al futur, que és el que tenim la sensació de que s'està perdent. No sé, algú més vol intervenir com d'aquesta banda que està tothom molt callat? O sigui, que s'ha posat tothom que intervé cap aquí? Pues li passem la paraula a l'Ada, que li havíem demanat de fer la cloenda. Ni tan sols cloenda, vull dir, potser dic alguna cosa i algú s'anima i... Algú s'anima?
Acabé. Ja em poso aquesta banda per compensar. No, només dues coses. Jo crec que té molt a veure amb aquesta tensió entre institució i moviments i que aquesta plataforma de Guanyem, un dels perills és el buidament dels moviments socials. Jo crec que això només té una solució, que és que es creï tanta il·lusió que, per exemple, avui la gent que som aquí, molts ens coneixem, la majoria de gent organitzada, però hi ha una altra part que són ciutadans que no ens coneixem. I la clau està aquí, que Guanyem reforci, empoderi i faci que s'apunti més gent, no a Guanyem, sinó als moviments. I penso que, més en el cas nostre de Ciutat Vella, Guanyem podria ser una excusa, una oportunitat per intentar fer que des dels 4 barris en comencem aquesta idea tan maca de Guanyem, de que la unitat la veiem al carrer i s'ha de portar a les institucions. Doncs aquesta idea l'hem de començar a practicar als barris. Jo crec que tenim uns teixits socials i polítics dèbils que s'han de reforçar i s'han d'empoderar, i que si intentéssim practicar aquesta unitat en coses que sobrepassessin els 4 barris, o sigui que els 4 barris ens poséssim d'acord conjuntament, com ho hem fet de vegades puntualment amb el pla d'usos, amb els apartaments turístics, això s'hauria de potenciar i multiplicar. I per tant, que hi ha eines com la xarxa veïnal de Ciutat Vella que podrien ser un bon context, una bona oportunitat per una banda, solucionar aquesta tensió entre moviments i partits, o sigui, que aconseguéssim organitzar la gent des de baix perquè la comunicació entre la gent de Guanyem i la gent de baix sigui directa, no? I bé, això era el que volia dir. Bueno, doncs, en realitat els continguts s'han donat tots d'explicació a Guanyem, així que jo per sort no he d'explicar res, i en tot cas, com una més, sí que voldria compartir alguna sensació, algun sentiment, no? A partir del que s'ha dit i del que estem vivint aquests dies. El primer, arrel de la intervenció de l'Albert, amb qui hem compartit moltes lluites a Ciutat Vella i més enllà, o sigui, hem d'anar amb compte perquè nosaltres mateixos, dient que volem combatre unes dinàmiques, les portem tan incorporades i estem tan resignats que les reproduïm, no? I tu deies, ara, hem d'aconseguir que entre la gent de baix i Guanyem hi hagi una comunicació. Perdona, que jo soc de baix, participo a Guanyem, però estic a peu de carrer, no estic ara d'enlloc, no? Una cosa és que ens plantegem fer una proposta municipalista i una altra cosa és que això canviï les alçades d'uns i d'uns altres. Això ja seria un error i un fracàs només començar. Es tracta de que seguim a peu de carrer, no que cada cop ens tanquem en despatxos o pensem que canviem la nostra forma de trepitjar en els barris. Això seria ja un error de plantejament. Que sé en quina intenció ho deies, però que ràpidament ja ha sortit de moltes altres intervencions, com si us demano o què faríeu vosaltres. És que vosaltres hem de ser nosaltres. O sigui, el que nosaltres diem és o som el màxim de gent possible, o som tots i totes les que estem aquí, cadascú en la mesura de les seves possibilitats. No es tracta ara de que siguem herois o heroïnes, la gent té vida molt complicades, feines precàries, criatures, la vida està molt difícil i per tant no es tracta ara de que per fer una revolució democràtica haguem d'aparcar les nostres vides, implicar-nos en tots els moviments, en tots els col·lectius, a Guanyem Barcelona, sabem que això no seria realista i no seria sostenible, però sí que cadascú des del seu àmbit, des de la seva escala de veïns, des del seu barri, des del seu oci cultural, en qualsevol espai, des del seu àmbit professional, que en la mesura del possible aquest canvi que volem el comencem a practicar des d'allà, perquè només així podem provocar aquesta transformació que realment volem. O sigui, estem dient que no volem simplement guanyar unes eleccions, que avui plantejar-se guanyar unes eleccions és un element essencial per poder conquerir drets i per defensar llibertats fonamentals que tant han costat de conquerir que avui ens estan traient a la velocitat de la llum. I aleshores, qui impulsa Guanyem no som gent ni que haguem fet mai carrera política ni que ens hagi interessat mai la carrera política. Som gent de baix, normal, com tota la que estem aquí,
però que estem veient que efectivament ara ens hem de plantejar també les institucions, perquè les institucions no només s'estan bloquejant totes les demandes ciutadanes, que aquest és un dels problemes, que s'estan bloquejant i taponant totes les demandes ciutadanes, sinó que a més des de les institucions s'està regalganant, s'està malvenent tot el que és patrimoni públic, tot el que són béns comuns bàsics per la vida, des de l'aigua de Barcelona privatitzada en mans d'Agbar i de la Caixa, des de tot el que mou el port, des de l'espai públic, tot, la sanitat, les escoles bressol, una de les conquestes de Barcelona, escoles bressol públiques en fase de privatització, tot això que són béns comuns, que s'han fet amb els nostres diners i amb l'esforç de moltíssima gent, tot això s'està regalant al sector privat perquè caigui una altra vegada en la lògica de l'especulació. I això té a veure per mi amb la reflexió de fons, per mi com a ciutadana, més important en tot això, que és, quan diem que estem en un context històric, en una situació d'emergència, no estem parlant només de la crisi econòmica o de la deriva autoritària del govern del Partit Popular que ens reprimeix i fa lleis contra l'avortament, contra el dret al propi cos i la llei Mordassa perquè no ens puguem manifestar. Estem parlant que efectivament aquesta crisi no és només una crisi econòmica. Aquesta crisi econòmica s'ha produït perquè hi ha sobretot una crisi política, una crisi de les institucions segrestades per interessos econòmics molt minoritaris i molt concrets. I que aquests interessos estan aprofitant aquesta crisi política i econòmica, l'estan aprofitant per desmuntar el poc estat del benestar que hi havia i per buidar de contingut la poca democràcia que s'havia conquerit, la democràcia formal. I això què significa? A part de que sigui horrible i ho estem patint tots d'una manera o d'una altra en les nostres vides quotidianes, a part d'això vol dir que d'aquesta crisi ja no tornarem a estar mai com estàvem abans. I això em sembla que és un element de lectura essencial. O sigui, com estàvem abans ja no hi tornarem mai més. No sé si algú ho creia encara, però no hi tornarem. Ara que el govern té la barra de començar a parlar de brotes verdes, de recuperació econòmica i de dades macroeconòmiques i de que es comença a crear llocs de treball, amb totes les reformes laborals que s'han fet, la feina que s'està generant és més precària que mai, és més inestable que mai. Estem a prop de l'esclavitud legalitzada. Ja conec persones que tenen 2 feines i no arriben a final de mes. Estem parlant de que la gent haurà de treballar dia i nit només per sobreviure, i això no és democràcia, això no són drets humans, això no és una vida digna. Aleshores estem parlant de que han aprofitat la crisi, la doctrina del xoc, que l'explica molt bé la Naomi Klein, l'han aprofitat per efectivament per acabar de consumar l'expoli i per treure els béns comuns, i per tant de la crisi, si no fem res, si ens quedem com estem o ens quedem resistint cadascú en el seu petit espai vital o en els barris o en col·lectius diferents, si només adoptem postures de resistència, anem a sortir de la crisi a una versió contemporània del feudalisme, amb més desigualtat que mai, com ja ho estem veient, i amb això, amb una versió contemporània de l'esclavitud per la majoria de la població. Cap aquí anem, i el guió, qui té el poder avui, el té escrit perquè acabi efectivament així. Ara, nosaltres, en els darrers anys, estan havent un cicle de mobilitzacions i un dels moments més bonics i més empoderants van ser el del 15M, quan vam sortir massivament al carrer, vam trencar amb el clima de la por i de la depressió de la crisi que ens havien imposat i amb alegria ens vam afirmar i vam dir que som majoria i que no ens creiem aquesta crisi, que és una estafa i que clar que hi ha alternativa, ens volen vendre que no hi ha alternativa, clar que hi ha de poder haver-hi alternativa, com tantes vegades hi ha hagut a la història de la humanitat. Va ser un dels moments empoderants en què vam desafiar aquesta versió oficial de la crisi i vam anar a sortir com a nens al carrer per assenyalar que el rei estava despullat i que no ens enganyaven. Com aquest moment hi ha hagut altres d'empoderaments, de lluites veïnals, en la lluita de la sanitat, de l'educació, les plataformes d'afectats per la hipoteca que han aconseguit coses que fa 5 anys eren absolutament impossibles. O sigui que hem descobert en aquests anys, malgrat la dificultat, malgrat la duresa, hem descobert que som majoria, que veníem d'una societat consumista, individualista, que un dels pitjors gols que ens van fer és que efectivament amb tot aquest individualisme i amb aquesta autonomització social, quan tot això ha esclatat, ens hem sentit més sols i soles que mai i no hem sapigut per on començar, no hem sapigut amb qui parlar de com fer front a tot el que ens estava passant. Hem trencat amb aquesta soledat, hem vist que som majoria, hem vist que efectivament hi ha recursos, ens han volgut vendre la moto de que no hi ha recursos i que per això ens hem de resignar a ser eternament pobres o eternament precaris, però els recursos hi són i sobradament, hi ha milers d'habitatges buits, som el país d'Europa amb més habitatges buits, però ens diuen que no es pot garantir el dret a l'habitatge, es llencen tones de menjar cada dia a la ciutat de Barcelona, però hi ha criatures i gent en general que està passant gana o que està patint malnutrició, etc. Clar que hi ha recursos, el que passa és que estan pitjor repartits que mai. Aleshores,
malgrat la duresa de tot, el que és important també saber veure, i que jo crec que és important per desafiar a la versió oficial que ens han volgut imposar amb aquesta crisi, és que efectivament hi ha motius per l'esperança, però només hi ha motius per l'esperança si nosaltres ens ho creiem. O sigui, si nosaltres no ens ho creiem, segur que la història ja està escrita perquè acabi, com he explicat abans, amb més desigualtat, amb més empobriment, amb menys democràcia. Ara, si ens hi posem totes i creiem que efectivament som majoria, que tenim més poder del que ens han fet creure perquè ho hem començat a experimentar cada cop que ens hi hem posat i hem persistit i no ens hem rendit i no ens hem deixat pensar per la por, hem aconseguit coses que semblaven absolutament impossibles fa uns anys, no? Que hi ha els recursos, que es tracta d'accedir a ells per reapropiar-los-los i redistribuir-los. Doncs es tracta que ens hi posem, no? Hi ha altres elements també per animar l'esperança malgrat totes les dificultats. Les dificultats ja les sabem que ells tenen tot el poder, no només econòmic, polític, judicial, mediàtic, no? Sabem que hi ha aquesta enorme concentració de poder, sabem que les institucions les han dissenyat ells durant anys i anys, amb la qual cosa, encara que guanyem les eleccions, no serà arribar allà i besar el santo, en absolut. Sabem que ens trobarem a unes institucions opaques, amb unes inèrcies molt fortes, dissenyades perquè qui arriba no s'enteri de res, no sàpiga on s'estan prenent les decisions, amb un món de consorcis público-privats, que no se sap on comencen i on acaben ni qui ha decidit que aquell havia d'estar allà, etc. O sigui, no serà fàcil, clar que no serà fàcil. Tampoc serà fàcil experimentar aquesta fase de democratització on la ciutadania ha de ser protagonista i on els electes han d'estar mandando obedeciendo, com molt bé ens van ensenyar els zapatistes, sempre amb el protagonisme de la gent. És algo que haurem d'anar experimentant i ens equivocarem pel camí i ens trobarem amb limitacions, i a més en l'àmbit municipal no es pot resoldre tot perquè hi ha temes que són d'altres competències. Clar que sí, o sigui, les dificultats, els límits, els sabem. De fet, ens els recorden cada dia des de l'administració. Qualsevol de nosaltres que experimenti com a ciutadà, com a veí organitzat, que vagi a demanar alguna institució, sap que el primer que et diuen és això no es pot fer. Això ja ens han educat a pensar que això no es pot fer, que no hi ha alternativa, que això és el que hi ha. I per tant, aprèn a sobreviure amb això. Amb això ens han inculcat. Però es tracta que desafiem aquesta versió oficial, perquè si no, la història acabarà com ens han dit que acabarà. I jo estic segura que podem sortir d'aquesta crisi amb més i millor democràcia i canviant radicalment el sistema, ficant la vida i la dignitat al centre de les persones, conquerint drets. Estic segura, perquè tot el més important hi és. Ara, tot això no funciona si no ens ho creiem. Aleshores, no vol dir que haguem de fer cap acte de fe, perquè jo crec que hi ha elements suficientment objectius perquè ens ho creiem. Jo, per exemple, parteixo de l'experiència de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que va començar fa 5 anys com un col·lectiu petitíssim a Barcelona, amb un tema desconegut, en el que ningú hi creia i amb unes víctimes absolutament culpabilitzades i avergonyides i deprimides, però a base d'insistir, de persistir, de buscar eines d'empoderament, entre tots i totes fer-ho, d'utilitzar lideratges puntualment. Sí, es parlava dels lideratges, però per mi els lideratges útils són aquells que són utilitzades com a eines col·lectives per aconseguir el que tots i totes ens proposem. Si és així, doncs els lideratges són útils, i lideratges n'hi ha molts, perquè n'hi ha que són de més visibles però n'hi ha d'invisibles. Tots els que estem en col·lectius veïnals i socials sabem que a la Barceloneta teniu moltes líders, per cert, en conec aquí a unes quantes. Hi ha moltes formes de lideratges i no només el de parlar en públic. O sigui que jo crec que portem ja uns anys veient que som majoria, que tenim més poder del que ens han fet creure, que ells volen que pensem que no podem i ja s'han encarregat de fer-nos-ho creure per totes les vies. Ens han volgut inculcar la cultura de la impotència, ens han volgut fer creure que tenim polítics corruptes perquè tots nosaltres en el fons som corruptes, que si poguéssim ficar la mà a la caixa tothom la ficaria. Hem escoltat això 1000 vegades, no ens han volgut convèncer que som dolents en el fons, que hem de desconfiar dels nostres veïns. La desconfiança, pensar que som dolents i que les coses no poden ser d'una altra manera, evidentment ens hem de preguntar a qui li interessa tot això. Li interessa a qui no vol que res canviï. Doncs jo crec que ha arribat el moment d'un cert optimisme militant, que no és ingenu, no és que creguis per una espècie de fe cega que les coses poden ser diferents. Hi ha elements suficients per creure i sobretot sabem que ens haurem d'implicar a fons, que trobarem dificultats i límits, però que som capaces. És arriscat, però també és apassionant, és una de les coses més boniques que es pot fer, que és reescriure al final de la història perquè acabi bé per la majoria de la població. Moltes gràcies. Molt important, em recorden els companys que estan allà que si algú no ha signat i li fa mandra fer-ho a casa o no té accés a internet, que aquí hi ha ordinadors connectats i que estarem encantades d'ajudar-vos, i que també podeu deixar el contacte
a l'email i si voleu participar es ficaran en contacte amb vosaltres per dir-vos com fer-ho. Moltes gràcies. També per a la gent que no té internet o no vol fer-lo servir, hi ha unes llistes que se pot inscriure i després se passarà a internet.